Molt bona tarda a tothom. Per a qui no... Per als qui no conegueu, el Ferran és la parella de la Meritxell Serret, de la molt honorable consellera d'Agricultura del nostre país. Mos parla en primera persona del patiment dels familiars i el patiment d'una persona que està en aquests moments havent de sofrir el fet de tenir a la persona que segurament més estima molt lluny de casa seua i sent conscient que aquesta distància no només és un patiment per a ell, sinó que també és un patiment molt, molt important per a la seva parella, per a la Meritxell. Escolteu, avui, els que som aquí, tenim la missió, la funció de substituir a la Carme Forcadell. Sabeu que avui estava anunciat que aquest acte el protagonitzaria la Carme i, malauradament, per desgràcia, ahir va fer un viatge de no retorn a la presó d'Estremera, a la presó en aquests moments d'Alcalá Meco. Esperem que durant els propers dies pugui ser traslladada a la presó d'Estremera, que com a mínim puguem tenir-los tots junts, o la majoria d'ells, en una única presó. Intentem substituir-la, cosa que és impossible. La Carme segurament és la persona d'aquestes terres, la persona ebrenca, més reconeguda al nostre país i, per tant, li hem d'agrair-li haver portat al cor durant tot aquest període, durant tots aquests anys de lluita, el nostre territori i les Terres de l'Ebre. Escolteu, fa el 2011, exactament l'1 d'octubre del 2011, l'Oriol Junqueras va passar a ser president d'Esquerra Republicana. A un congrés que vam fer a Girona i que va acabar el seu Parlament, en les llàgrimes als ulls, dient una frase que hem anat repetint després d'aquell dia en multitud d'ocasions, i aquest matí el company Sergi Sabrià la repetia al Parlament de Catalunya. I ell mos dia i mos ho ha repetit molt sovint, que este país, que tots els que som aquí, som el fruit de moltes derrotes i som la llavor de la nostra victòria. L'Oriol, igual com a la Carme Forcadell, els vaig conèixer el 2001. I els vaig conèixer acompanyant-nos i compartint moltíssimes manifestacions en contra del pla hidrològic, en contra de la lluita, o a favor de la lluita, en contra del trasbassament. Segurament la Carme i també en bona mesura el Ferran, que després va tenir un paper molt important en l'organització de les primeres grans manifestacions de l'Assemblea, la Carme va aprendre d'aquestes terres, de les seues terres, com un poble aixecat, en dignitat, en voluntat de fer-se respectar, acaba guanyant una victòria, i segurament moltes de les coses que han passat al nostre país van néixer de la mà de la feina que va fer Manolo Tomàs en aquest territori, de la feina de ser capaços de demostrar com un país, com un territori convençut i digne és capaç d'imposar-se davant de la voluntat d'un estat. Posteriorment, vaig tindre l'oportunitat de treballar en l'Oriol Junqueras en una altra de les devocions que compartim, moltes devocions que compartim. Vam treballar-hi a l'entorn del projecte de la recuperació de la memòria de la Batalla de l'Ebre. Ell com a historiador, jo com a persona que per motius familiars hi estic molt vinculat a la Batalla de l'Ebre, i en aquella batalla, aquella derrota que ens va portar a passar molts de ratos voltant pels escenaris de la Batalla de l'Ebre, aquí a Miravet, a la resta de la Ribera d'Ebre i especialment a la Terra Alta, aquella batalla que vam perdre, aquella derrota, va ser i és una d'aquestes moltes derrotes que el nostre país ha tingut al llarg de la seva història, com la que vam tenir el 1640, com la que vam tenir el 1714, com la que vam patir el 1934 i com la que vam tenir el 1939. Este país, durant la seva història, ha patit en moltes ocasions la repressió de l'Estat, ha patit en moltes ocasions l'exili, la repressió, l'empresonament,
milers de morts defensant la causa de la llibertat del nostre país. I segurament, després de tants de segles de patiment, avui Catalunya no hauria d'existir. Després de tanta repressió, el més normal és que els catalans ens haguéssim resignat i hem perdut en moltes ocasions, però no han sigut capaços de derrotar-nos. Este país continua viu, este país continua persistint en la seva voluntat. I siguem-ne molt conscients que ens poden guanyar en moltes ocasions, però mai, mai, mai ens derrotaran i sempre continuarem en la voluntat i la persistència d'aconseguir un país lliure per al nostre futur i per als nostres fills. Aquest anhel de llibertat que avui se manté intacte entre els catalans i les catalanes és fruit d'aquestes derrotes, perquè tots ne som molt conscients que som deutors i tenim el compromís de continuar en la lluita de les anteriors generacions, i el seu patiment i el seu sofriment és allò que ens obliga a continuar, a persistir i a batallar fins al final. Esta setmana, que ha sigut molt dura, molt complicada, on tots podem tenir la moral per terra, on tots segurament estem molt, molt, molt tristos, que en cap moment tinguem la sensació de que tot aquest patiment és en va. No tinguem aquesta sensació, no tinguem la sensació que tota la repressió que vam patir l'1 d'octubre és en va, que tot el patiment dels familiars, dels presos, dels exiliats és en va. Tot aquest patiment, al final, acabarà sent la llavor de la nostra victòria final. No sé si aquesta victòria la tindrem d'aquí 15 dies, d'aquí 15 mesos o d'aquí 15 anys, però no tingueu cap dubte que finalment la nostra convicció, la nostra persistència, ens acabarà portant a guanyar. I avui estem tocats, com comentava abans, hem patit estos dies moltíssim. Este dijous, el meu Ferran, com la Irene Fornós, com jo mateix i altres companys, vam acabar el ple del Parlament de Catalunya, on vam intentar investir el company Jordi Turull com a president del Govern de Catalunya, i en acabar la nit vam tindre, no sé si la sort o la desgràcia, de poder-los abraçar a tots, el Jordi Turull, el Jordi Rull, a la Marta Rovira, el Raül Romeva, a la Dolors Bassa. Vam tenir l'oportunitat de donar-los una gran abraçada i n'érem conscients que aquella abraçada podia ser l'última que els ho podíem donar en molts i molts i molts d'anys. I va ser un dia molt complicat perquè ells sabien on anaven, ells sabien que podien no tornar d'aquell viatge. Escolteu, només per acabar, dir-vos que per tota aquesta gent que ho ha donat tot, no tenim dret a defallir, no tenim dret a desesperar-nos. Ahir vam patir, ahir vam plorar, però avui tenim l'obligació de tornar-nos a aixecar, de tornar a lluitar, de tornar a la feina per aconseguir que el nostre país definitivament no hagi de patir mai més cap repressió ni per part de l'Estat espanyol ni per part de ningú. Moltes gràcies i visca la República!